Pues la veritat que les declaracions del president Moliner alabant a Rajoy i reconeixent que som tractats adequadament ens semblen una burla descarada al que és la realitat de Ciutadans i de la província de Castelló. Jo crec que mai havíem tingut un govern tan, una cúpula provincial del PP tan pusilànime, tan disposada a claudicar, a rendir-se en favor de seus jefes en lloc d'aprofitar el pols polític que ha de tindre una institució com a lobby de pressió per a que sàpiguen interpretar perfectament el que necessitem com a societat i com a territori i que no sigui una cúpula que fa la ola al jefe i renuncia a reivindicar i a elevar la veu. Jo sé que a vegades vergonya per estos dirigents que callen quan més toca parlar i mostrar la personalitat de que Castelló no pot admetre este menyspreu i este doble centralisme de València i de Madrid.